En el primer semestre del 2020 a Catalunya hi ha hagut 3.600 ocupacions il·legals d'habitatges, 421 més que en el mateix període de l'any anterior. Per debatre sobre aquesta qüestió i per mirar de trobar-hi solucions, avui se celebra la segona de les jornades dedicades a les ocupacions que organitza l'Associació Catalana de Municipis. La primera va ser el dia 13 de novembre. Saludem a aquesta hora a Xavi Paz, que és vicepresident de l'ACM i també alcalde de Molins de Rei. Senyor Paz, molt bon dia. Molt bon dia. Aquestes jornades s'estan posant de manifest fins a quin punt les ocupacions s'han convertit en un problema o en una preocupació per als alcaldes catalans, oi? Sí, això és una constant que ja portem de fa temps. És veritat que el període de confinament en molts moments ho va agreujar i el que es pretén fer amb aquestes jornades és abordar aquesta problemàtica des dels diferents àmbits que la pertoquen. És un aspecte que afecta de forma transversal a tota una estructura d'un ajuntament, des de serveis jurídics fins a, evidentment, la Guàrdia Urbana, però passant, evidentment, per serveis socials, per les polítiques d'habitatge i per molts altres departaments de la casa. I és amb aquest objectiu que es fan aquestes dues jornades, que s'han de veure en el seu conjunt, que van començar, com molt bé he dit, el 13 de novembre i que finalitzen avui i que, per tant, pretenen abordar, insisteixo, aquesta situació de les ocupacions des dels diferents àmbits que pertoquen tant jurídic com als ajuntaments com també a la resta d'administracions. Què és el que tenen previst en aquesta segona jornada? Quines qüestions concretes posaran sobre la taula? Miri, la primera jornada va anar al voltant amb un fiscal i amb el director general de policia des d'un punt de vista, bàsicament, doncs, d'ordenament jurídic dels jutjats, que és el que es podia fer. Després hi va haver una segona taula que va abordar aquesta problemàtica també des d'un punt de vista més social i les polítiques d'habitatge. I avui es repeteix en part aquest enfoc social i també el que és un problema que afecta també en molts municipis petits. No és només un problema que afecti a l'àrea metropolitana, evidentment afecta a tot el territori i també hi ha molts municipis amb menys capacitat segurament administrativa que veuen com determinats urbanitzacions, determinats barris dels seus municipis estan afectats també per aquesta problemàtica. Per tant, insisteixo, un enfoc global a aquesta problemàtica que, sens dubte, posa en qüestió la lluita, perquè ens entenguem, a la contradicció de dos drets, i això és el que vam parlar la primera jornada, el dret, evidentment, a la propietat privada, però alhora també el dret que configura la Constitució a que tot ciutadà tingui un habitatge digne. I a l'entorn d'això és com es van fer el debat enriquidor i els diferents enfocs i possibles mesures per mirar d'abordar i resoldre aquest problema. Perquè, a grans trets, què és el que pot fer, quines eines té al seu abast un ajuntament quan es troba amb casos d'ocupacions? En quins casos pot intervenir i en quins no pot? Doncs miri, un dels aspectes que va sortir és que segurament podem incidir molt menys del que voldríem. Els alcaldes i alcaldesses, i això ho saben molts companys meus, molts companys i companyes meves. A vegades el que mostrem, i és el que va sortir de manifest l'altre dia, és que fixi, si volem abordar la qüestió des de garantir el dret de l'habitatge, com sap, podem fer polítiques de l'habitatge, però els competents en les polítiques d'habitatge públiques no són precisament els ajuntaments. No tenim ni les magnituds econòmiques per abordar la política pública a l'habitatge, ni sovint les eines jurídiques per donar garanties de la mobilització i l'ocupació legal de tots aquells habitatges que ara estan buits i que el privat no mobilitza, perquè a vegades sovint té pors en posar aquell habitatge a un preu assequible en el mercat lliure. Però des del punt de vista judicial i policial sovint tampoc tenim aquestes eines. Quan es produeixen ocupacions que comporten, i ho sabem, problemes de convivència en el seu entorn, sovint els alcaldes i alcaldesses tenim una incompetència, diguéssim, una impotència important a l'hora de resoldre aquesta problemàtica. Sovint absorbeixen molts recursos a nivell de cossos de seguretat per garantir aquesta seguretat o aquesta convivència que es veu pertorbada, però alhora ens veiem a vegades els departaments de justícia amb una certa impotència i lentitud a l'hora d'abordar aquesta qüestió, quan a més les denúncies que s'han de posar davant aquests estaments jurídics tampoc depenen dels ajuntaments. Xavi Paz, vicepresident de l'ACM i també alcalde de Molins de Rei, que vagi molt bé aquesta segona jornada per parlar de les ocupacions i de què és el que poden fer els municipis i moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Moltes gràcies a vostès per posar l'enfoc també des d'aquesta mitjà de televisió comunicatiu, doncs aquest enfoc que pretén donar als ajuntaments. Moltes gràcies. Gràcies, bon dia.